Accident a Collbató, Vinga, un petó. Adéu. provocat per la Brunete. Això és broma, Perquè si haguessin de vindre els tanques no els donaria temps, home. Teixir la història, portem en elles un llarg camí. Viure vol dir prendre partit. No volem fum, no volem drecera, aquí no venim a fer volar bandera. Catalunya Ràdio.